us donem alguns consells sobre què podem fer des de casa per a reduir el nostre consum d'energia, reduir les emissions de CO2 que emetem i, de pas també, estalviar diners. Però abans de començar, ens preguntem, sabem què és el que més consumeix a casa? Mireu, els grans responsables del consum d'energia a casa són, primer que res, la climatització, en un 42%, el que utilitzem per a calefactar o refrigerar la casa nostra. En segon lloc, els electrodomèstics, el que consumeixen els electrodomèstics de casa nostra. I en tercer lloc, calfar aigua. També és important i tenen un consum considerable el que gastem a la cuina i la il·luminació. Per tant, avui vos portem 4 consells. El primer consell, sobre climatització. Intenta ajustar la climatització de ta casa a una temperatura decent. En hivern, entre 19 i 21 graus hauria d'estar correcte, inclús un poc més durant la nit. I en estiu, en torn a 25 graus seria l'ideal. Cada grau de més que baixes la climatització, estàs consumint un 8% més d'energia. Segon consell, sobre els electrodomèstics. Sempre que pugues, quan vagis a canviar-lo o a comprar-ne un nou, intenta comprar electrodomèstics el més eficients possibles. Tenen una etiqueta que marca la seva eficiència, que va de la A fins la D. Si bé és cert que són un poc més cars, a la llarga paga la pena. Tercer consell, sobre l'aigua calenta. Intenta posar la rentadora sempre que pugues amb aigua freda. Canvia molt més del que ens pensem. Amb aigua calenta gasta en torn a un 80 o 85% més que una rentadora amb aigua freda. I quart i últim consell, la il·luminació. Utilitza sempre que pugues bombetes LED. Consumeixen un 80% menys i il·luminen igual. Així que, com veus, tots podem fer xicotetes accions dins de casa nostra per a combatre el canvi climàtic. Si bé és cert que el canvi climàtic és un gran repte i responsabilitat de molts actors, nosaltres, mentrestant, des de casa, ja podem anar fent.